Línia directa amb l'alcaldessa. Són 9:45 del matí, us hem dit, i ho complim. Aquí estem amb una nova edició de Línia directa amb l'alcaldessa, des d'ara i fins a les 10 del matí. Recordeu que aquest espai té l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això, evidentment, és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa. Isabel García, bon dia. Molt bon dia a tothom. També, evidentment, són imprescindibles les intervencions de la ciutadania. Per tant, doncs, ja sabeu que podeu connectar amb nosaltres en directe, si voleu, al 93 574 13 14. I aquesta temporada, us recordem, donem prioritat a les preguntes que ens arriben a través del directe i als àudios de WhatsApp que ens arriben al 608 74 8018. Començarem perquè és veritat que ja ens heu fet arribar algunes preguntes i volem donar-li resposta a totes. Per tant, començarem amb una d'aquestes que us dèiem que té prioritat perquè és un WhatsApp d'àudio que ens va enviar la Rosario. Hola, soy Rosario Álvarez. Este mensaje es para hacer llegar a la alcaldesa el malestar que estamos sufriendo en la calle Ramón de Badal 57, bloque A. Es la última portería de la calle y estamos colindando con un pasadizo que lleva hacia el otro lado, hacia la avenida Barcelona. Estamos sufriendo en nuestra portería la presencia continuada de jóvenes consumiendo drogas y alcohol en nuestra portería, en los aledaños de nuestra portería, lo que nos dificulta el acceso y que nuestros hijos tengan que ver cómo consumir droga y alcohol y invadir las propiedades, o sea, invadir las zonas privadas puede hacerse sin ningún tipo de impunidad. Entonces, querríamos que, por favor, se tomara en cuenta esta queja y nos aportaran alguna solución. Ya no solamente por nuestros hijos, que están sufriendo esta situación de no poder a veces ni entrar en su propia casa, sino también por estos jóvenes que tampoco están teniendo una adolescencia muy, muy sana y saludable. Gracias y esperemos que se tomen algún tipo de medida. Doncs aquesta era la pregunta, Isabel, que ens deixava la Rosario. A veure, té raó la Rosario. Evidentment, aquestes situacions no són gens agradables. Dir també que tant la policia local com el cos de Mossos d'Esquadra ho han vingut treballant aquest tema perquè ja teníem notícies d'altres veïns i veïnes i ho han vingut treballant en els darrers anys per erradicar aquesta inseguretat que tots tenim quan arribem a casa i ens trobem en una situació així. En els darrers mesos, per mitjà de la pressió policial contra aquestes conductes incíviques, s'havia fet fora el grup que es reunia en aquella zona. En aquest cas, s'han fet també actuacions que han acabat amb denúncies, tant administratives com per via penal. Evidentment que la denúncia no ens agrada, però quan ja s'ha avisat una o dues vegades, s'han fet alertes i no funciona, doncs evidentment s'ha d'arribar a aquest tipus de denúncies. També és cert que es tracta de joves del barri, que cerquen un espai on trobar-se i que quan marxen d'un espai se'n van a un altre i després, al cap del temps, pot ser que tornin al mateix lloc on eren en un principi. Van rodant pel barri i, repeteixo, són joves normalment del barri, en aquest cas perquè els coneixem i sabem qui són, i busquen un lloc on trobar-se. És un fenomen, desgraciadament, que també es dona en altres punts del municipi i no només del nostre municipi, sinó arreu dels pobles i ciutats. En les darreres setmanes, la policia ja ha detectat el retorn d'aquest grup de joves al voltant del bloc 57 i està treballant per erradicar aquestes conductes i esperem que ben aviat aquesta feina doni resultat i aquest espai torni a la normalitat, com comentava la Rosario. En qualsevol cas, si les persones veïnes del bloc detecten la presència de persones que no són del veïnat i estan al portal de la comunitat, el que han de fer és donar avís a la policia que assistirà al lloc i els farà fora. Malauradament, a part de les sancions tant administratives com per via penal i d'anar-los empaitant i molestar-los per tal de que vagin anant d'un lloc a l'altre, poques coses més tenim a fer, a part de que hi ha una oferta lúdica perquè aquests joves s'hi poguessin apuntar. Però, malauradament, malgrat s'intenta, és complicat, és un tema complicat, és un tema desagradable, com diu la Rosario, té tota la raó del món, i el que podem fer és això, anar-los empaitant, se'ns traslladen d'un lloc a l'altre i en moltes ocasions al cap d'un temps retornen. Tornem a estar amb el bloc 57 perquè ens consta i esperem que ben aviat la Rosario i tots els veïns i veïnes d'aquest bloc doncs, deixin de patir aquestes molèsties.
Doncs tenim una trucada en directe. La Rosa, hola, bon dia. Hola, buenos días. Bon dia, Rosa. Hola, hola, ¿cómo estamos? Bien. Molt bé, molt bé. Un dia una mica núvol, però ja feia falta a veure si plou una miqueta, eh? Que ens fa falta, Rosa. Sí, que deje este aire ara. También es angustioso. És molt empipador, sí, noia. Exacto. Oye, mira, primero felicitarte por lo bien que ha quedado la plaça de... del 8 de marzo. De març. Ha quedat maca, Rosa. Ha quedat molt maca. Muy bonita que pues sí. Bueno, y ahora te digo una queja. Venga. Yo soy una de los que tienen, vamos, mi arete de huerto allí en la Bogoda. Sí, la plana del Molí, Rosa. Exactamente. Sí. Pues resulta que ahora cada 3x4 van unos niñatos, porque son, yo creo que son niñatos los que van a romper las taquillas. De las taquillas. Sí. Sí. Pero seguido, un día detrás de otro, se llevan pues una herramienta de cosas del huerto, porque no hay allí nada más para llevarse. Sí. Llevan unas cuantas cosas del huerto y vuelven al día siguiente o al otro a volver otra vez a petar las puertas para volver a llevarse no sé qué, porque no sé qué. Y allí es que muchas veces cuando vamos, yo ahora porque don Antonio como no está muy bien, no vamos mucho. Sí. Pero cuando vamos allí hay grupos de todas clases echando basura. Porque lo que terminan es, se llevan latas, se llevan botellas, se llevan de todo, y lo que echan es allí un montón de basura y allí se pasan los ratos y los ratos puestos. Yo creo que deben ser los mismos, más o menos, los que hagan esto, porque no creo que nadie, porque sabe que allí no hay nada, como lo quieran llevarse algún multicultor que hay en las taquillas, pero por lo general lo que hay es cosas de herramientas de huerto. Herramientas de huerto, Rosa, sí. Exacto, sí, poquitas cosas. Sí. Tampoco hay que dice que, uy, selección. Una cosa de mucho valor que puedan, no, ya saben lo que hay allí. Exacto, una tijera de esa de podar, el martillo, una me parece que ha sido unos alicates o una pinza de esas, unas pedazas. Que no tienen mucho valor, pero que son tuyos, pero son tuyos, claro, exacto, y a ti te arreglan, exacto, claro. Exacto. Y entonces te da rabia que continuamente vayan allí a eso, a robar y a más o menos fastidiarte. Porque tú vas con la idea de, mira, voy... Y te encuentras con aquello, se te quitan las ganas de huerto y de todo. Porque dice, vamos, pues estés sí. aquí. Entre lo que se llevan de vez en cuando, que desaparecen cosas... De los huertos. De los huertos. Y después encima, se llevan lo que tienen en la taquilla, pues dicen, pues no sé para qué estoy aquí. Es lo mismo, Rosa, que comentábamos antes un poco con Rosario de este grupo de chicos que se les ponen en el portal de la casa. La veritat és que ara darrerament a les novetats de la policia ho estic veient, que cada 2x3 s'avisa que hi van, la policia hi van, ara fa un parell de dies hi havia les portes, no hi havia res a dins, però senzillament havien trencat la porta, i la veritat que és que s'està a sobre. Però com hem dit moltes vegades, clar, darrere de cada persona no hi ha un policia. Es van fent les rondes, hi ha uns punts concrets que cada dia la policia hi va, i aquest és un d'ells. Però, clar, si veuen venir la policia, doncs o se'n van o s'amaguen o... i busquen l'estoneta per estar allà. Estem molt a sobre. Esperem també que s'avorreixin, Rosa, perquè realment és un espai molt tranquil. Vosaltres teniu les vostres cosetes allà, que con mucho o poco valor, però són vostres coses i no tenen per què rebentar la taquilla, s'ha de canviar el pany o el candau. Estamos en ello, Rosa. Som conscients d'aquesta situació també en aquest punt, i la policia hi està passant sovint, i esperem, ja et dic, es posen multes... Sí, digues. Digo que ayer estuvimos en lo del teatro. Sí. Hay que organizar cosas así para que muchas personas que no tenemos posibilidad de ir así a cosas, pues podamos sí. ir, porque te, claro, al trasladarte en autobús y venir en autobús, pues eso te hace mucho. Esto es perfecto. Y digo, mira, a ver si hacen más de esto, porque mira, nos lo pasamos muy bien. ¿Os va a agradar, Rosa? Ay, mucho, mucho. Molt bé, mucho, perfecte, me n'alegro moltíssim. Fue un rato, una hora, casi dos horas distraídas. Muy bien. De esto se trata, que llegas a casa con les piles cargades i per continuar tirant endavant. Exacto. Doncs me n'alegro moltíssim, Rosa, que us ho passéssiu bé. I moltes gràcies. Adiós. Una abraçada, bon dia. Adiós.
Doncs ja sabeu, si voleu fer-li arribar la pregunta en directe, només heu de trucar al 93 574 13 14 i la Isabel, doncs, com a alcaldessa, us respondrà a tot allò que pugui. Continuem amb aquelles preguntes mentre no arriben aquestes trucades en directe que ens heu fet arribar. Per exemple, la Mònica, i de fet ara en parlàvem, no?, dels joves, proposa que faci alguna cosa pel jovent per divertir-se, que abans hi havia coses, però ara ja no, malauradament no tenim res. Bueno, segurament hi han coses diferents, però res, sí, hi han moltes coses, però puc entendre la preocupació de la Mònica sobre el tema del lleure del nostre jovent. De fet, encara que hi ha un ventall d'activitats i de possibilitats, es continuen donant el que ens comentava abans la Rosario, doncs perquè, bueno, els joves opten per altres maneres de divertir-se que segurament no són les millors. El tema del botellón és un fenomen que afecta tots els pobles i ciutats i és un problema per l'excés de consum d'alcohol. Ja no és només les molèsties que poden fer, sinó que, com també es comentava abans, afecta les pròpies persones i aquests joves i no són uns consums saludables. Però l'alternativa tampoc no és bars i pubs, perquè en aquests espais també es consumeixen alcohol. Per tant, comentar que Santa Perpètua es fan moltes activitats en les que poden participar els joves en el seu temps d'oci i de lleure. Per exemple, hi ha moltes activitats als centres cívics, de tot tipus, però també sabem que els joves són reacis a anar-hi amb aquestes activitats, o almenys alguns joves. També tenim el servei de Dimos, que són aquest grup, i de Dins, aquest grup de nois i noies que es dediquen a tenir contacte amb els joves, a explicar-los que hi ha una possibilitat de divertir-se d'una altra manera, que els acompanyen, que organitzen activitats. En definitiva, un servei per dinamitzar els grups de nois i noies que estan al carrer, organitzant activitats, tornejos de futbol. Per tant, aquí també intervenim. També es treballa amb els adolescents a dins dels instituts de la nostra ciutat. L'EMA també té una programació molt extensa, incloent activitats relacionades amb la programació de videojocs, l'elaboració de còmics, que es poden ser temes que amb aquesta franja de joves, d'adolescents joves, també els hi pot enganxar. D'altra banda, comptem amb molts equipaments esportius i moltes entitats esportives que també ofereixen moltes activitats en el camp de l'esport. Disposem també d'una oferta d'oci nocturn a Can Bernades, on la comissió programa de forma mensual. Activitats n'hi ha, informació també n'hi ha, i si no, dirigiu-vos a la regidoria de joventut, dirigiu-vos al grup de Dimos o de Dins, que persones que estan al carrer, persones que us poden orientar, que us poden acompanyar. De vegades, pel que sigui, no hi caus o no tens la informació, aneu a la regidoria, que s'informin, i veureu com el ventall de possibilitats és molt gran. El que passa que bé, hi ha d'haver-hi alguna cosa que enganxi aquests joves. Hi va haver una temporada que vam fer oci nocturn per aquesta franja, obríem el pavelló per fer activitats esportives, obríem a la promotora, i la veritat és que els hi costa molt aquesta franja de jovent. S'entén, perquè aquesta franja, sobretot de l'adolescència, van com bastant perduts, i els hi costa trobar una miqueta alguna cosa per poder fer, i només falta que els hi diguis blanc perquè ells vulguin fer negre. Per tant, jo sempre dic que hem de passar el xerrampió. Els pares i mares, amb els fills adolescents, hem de passar aquest xerrampió, que malauradament cada vegada s'allarga més i dura més temps. Oferta n'hi ha. I tot i així, si hi ha alguna proposta que sortís dels joves que volguessin, veniu i ens ho proposeu. Intentaríem d'organitzar-ho. Per tant, bueno, és una situació complicadota, són uns anys difícils i ho entenc pels pares, però oferta n'hi ha, però tot i així, repeteixo, si hi ha alguna activitat que els joves us proposessin i que els agradaria fer, veniu, proposeu a la regidoria de joventut i amb la mesura del possible ho intentaríem fer. Doncs continuem avançant i ara parlem d'un tema que ja va sortir en l'anterior línia, que és de la zona de la carretera nacional 152Z. És el president d'un d'aquests edificis que pregunta sobre l'urbanització, es queixa del que ens deien, no? Que no hi ha senyals, que no hi ha semàfors, que els passos de zebra, que els vehicles corren molt, i també diu que han estat enviant instàncies per exposar els problemes, però que encara no han rebut resposta. Respecte a la instància, abans de contestar, no sé concretament aquesta, però jo sí que sé que el regidor
Bueno, no sé per què es va posar en contacte el regidor d'habitatge i sostenibilitat. Crec que era pel llum, perquè no hi havia llum. Tema de llums i també potser els passos il·luminats, algun tema. I, per tant, aquest company, aquest regidor, va trucar directament, ha trucat, ha parlat ja amb un parell de persones. Pot ser que no coincideixi que aquesta persona doncs encara no se li hagi contestat. Però dir que la carretera nacional 152, com el seu nom indica, és una carretera que depèn de la Generalitat de Catalunya. No el podem considerar com un carrer del municipi i només pot intervenir la Generalitat. Precisament, ara hem insistit davant dels responsables del manteniment de carreteres de la Generalitat i hem sol·licitat la instal·lació dels passos de vianants amb semàfor i la reducció de la velocitat de 50 a 30, i aquesta petició està feta, però ho han d'aprovar i ha de seguir el seu curs. Respecte a la resposta a les instàncies, com us comentava, només puc dir-li que hem tingut alguna baixa també, algú de personal, alguna cosa interna, però que això no és justificació, pot ser que hi hagi dificultat al poder respondre, però evidentment que ara quan arribi, igual que en el seu moment ho vam fer i el regidor es va posar en contacte, o el tècnic amb persones que també ens preguntaven per aquest tema, doncs evidentment hem de donar resposta, però estem sobre el tema i esperem que aviat ens donin una solució. En alguna ocasió també ho he comentat. Malgrat tinguéssim la voluntat d'intervenir en aquestes vies, és que no podem fer-ho, perquè en una ocasió que vam intervenir, i justament era en aquest tram, a la carretera 152, de posar un llum que realment ens van, no ens van sancionar, però ens van amenaçar dient que ens sancionarien si ens ficàvem en un terreny que no era nostre. Bé, quan és un poble del municipi, doncs ho tenim molt més fàcil. Quan es tracta de carretera que depèn de la Generalitat, doncs el que hem de fer és instar per tal de que ho facin. Estem insistint, però arrel de la trucada d'aquesta persona, d'aquesta pregunta... Arturo es diu. Arturo. Doncs, Arturo, continuarem ara quan arribi, els hi tornaré a dir que hi tornin, i no sé, potser en algun moment donat us demano la participació i fem una recollida de signatures i les fem arribar, perquè no sigui només el que l'Ajuntament és el que rondina i el que reclama, sinó que darrere hi ha un grup de veïns i veïnes preocupats per la seguretat, que és cert. És cert que és un lloc que hi pot haver-hi algun problema, per tant, val la pena evitar-ho. Doncs de ben segur que estaran disposats a signar si cal. No, és una tonteria, però de vegades, quan només reclamem l'Ajuntament, no ens fan tant de cas com quan anem acompanyats per part amb alguna reunió del veïnat o per part d'una recollida de signatures que vegin que no és només una queixa de l'Ajuntament, perquè en deuen tenir 50.000, evidentment, i sembla que ens fan més cas. Sempre recordo i ho comento el tema d'aconseguir l'institut o aconseguir el casal d'avis de Can Folguera. Vam anar acompanyats dels presidents d'associacions de veïns, vam anar acompanyats dels presidents de les entitats d'avis, i escolta, s'ho agafen d'una altra manera. Per tant, es tracta d'apurar totes les possibilitats i si necessitem ajuda, la demanarem. Doncs fem pinya. Fem pinya. Està clar. Una altra pregunta d'una habitual, a l'Or, que demana si es poden netejar els fulls que hi ha a la zona del passeig al carrer de les Minetes, perquè diu que s'han donat problemes de ferides a les potes de gossos per culpa de gent incívica que hi deixa allà ampolles i gots, yeah. I que, clar, queden tapades pels fulls. I també demana si es pot dir a qui correspongui que talli les herbes de la benzinera del Pont Vell, que tornen a estar doncs altes. I, de pas, és que ja, ell aprofita i fa un suggeriment, que diu que per les properes festes els focs artificials puguin ser els mateixos, però sense soroll. Aquest cas l'hem valorat alguna vegada. Igual, comencem pel final, igual que durant la festa major posem la fira i hi ha un espai de temps que també els obliguem a que no posin música de les atraccions per tal de poder atendre també col·lectius del nostre municipi d'arreu, però en aquest cas ens preocupen els nostres, que puguin anar-hi amb tota tranquil·litat. Hi ha persones doncs més vulnerables i els posa molt nerviós el soroll de la fira. Per tant, els hi exigim que durant unes estones no hi hagi la música i, per tant, aquestes persones puguin gaudir de la fira tranquil·lament. Tots els focs sense soroll ho veig un pèl més complicat, Lord. Jo tinc un net i li feien moltíssima por i vaig optar per posar-li uns auriculars, taps i auriculars, perquè ell els volia veure, però no sé si tenia l'oïda molt sensible o que realment li feien por, i vam optar per això, no? Perquè pogués gaudir de la festa amb taps, amb auriculars, i vam buscar l'estratègia. Jo no et voldria dir que sí, perquè ho veig molt complicat. La majoria de
ciutadans i ciutadanes. S'espera la Festa Major i justament la Gràcia dels Focs una mica doncs és el soroll que fan i entenc per això que hi puguin haver-hi persones més sensibles. Amb el tema, la Lori és la que ens ha enviat les imatges, Estrella? Que sí, ens ha enviat imatges de la zona del passeig. Mm. Doncs un altre dia l'aniré a buscar a casa, perquè ahir una persona, concretament una companya de la SAM, va fer tot el recorregut, fins i tot ens va passar fotografies, que pot ser, que quan la Lor va fer aquestes fotos hi fos, però ja es devia haver netejat, perquè quan va passar la Nati, concretament, va donar tota la volta a la central de mercaderies, tots aquests llocs on podia, perquè, clar, la foto que ens envia són les fulles, però no hi ha cap element que pugui identificar exactament on és. Doncs ho va estar mirant i ens va enviar les fotos i tot estava net. De totes maneres, si no és aquest lloc o encara continuen amb aquestes fulles, que ens concreti exactament. Però per les dades que ens donaven, això es fa periòdicament i segurament va coincidir que ella va enviar el missatge i potser s'ha fet. Si no és així, que ens ho torni a dir. I què més ens preguntava? Que si es podia demanar qui correspongui que talli les herbes de la benzinera. Les herbes de la benzinera. Vam insistir, perquè això ja ens va... Ja ho va comentar-ho, sí, ja ens... sí, sí. Ella mateixa diu era. Diu que torna una altra vegada, està així, que ja doncs... sap que és privat, però que... Sí, doncs hi tornarem a insistir. El que passa que una vegada, un cop s'ha dit una vegada, sembla que ells ja haurien d'anar fent el manteniment. Els hi vam dir, ho vam fer-ho, però els hi tornarem a dir. Perfecte, Lor, moltes gràcies. I ella mateixa també ens va alertar, per això ens va adjuntar una foto amb un mapa sobre l'existència d'un niu de vespa asiàtica. Sí. Bueno, ara abans d'entrar estava parlant amb un company d'aquí de mitjans i aquí també en tenim un. La veritat és que són uns bitxos. Estàvem parlant que han vingut a netejar les caques d'aquests ocellots que, bueno, que és increïble. A més, són molt corrosives. Han vingut aquest matí a netejar i també que aquí a la granja també tenim un o dos nius. Són espècies invasores que jo no sé què s'hauria de fer. Penso que els ajuntaments... malgrat les actuacions que fem captures, que els nius d'abelles asiàtiques avisem a l'empresa especialitzada i els ve a treure. Però concretament aquest que hi ha aquí, bueno, haurem de portar una grua enorme perquè està dalt de tot d'un plataner d'aquests. Vull dir que tot i així intentem fer el que podem, però a mi em preocupa perquè veig que cada vegada n'hi ha més, cada vegada és més sovint, per tant, no ho sé, haurem de plantejar-ho potser a nivell de Federació de Municipis, a nivell de Sanitat de la Generalitat, a veure si es pogués fer de manera conjunta algunes campanyes o prendre mesures perquè realment els municipis, i parlant-ho amb altres alcaldes i alcaldesses, molts ens trobem amb la mateixa situació. Per tant, nosaltres què fem des de l'Ajuntament? En el moment que ens avisen, va, avisem a l'empresa, treuen les abelles i en quant a la resta, doncs igual. En aquest cas, crec recordar que es van mirar aquest niu i van dir que estava inactiu. Aquest estava inactiu, menys mal. Menys mal, perquè està a 25 metres, almenys. Sí, sí, sí. La veritat és que sí. Doncs continuem endavant, perquè ens van arribant més preguntes. Hi ha una del Pedro, que diu que fa mesos va presentar una instància a Via Pública demanant que es modifiqués la senyal de cediu al pas que hi ha entre l'Avinguda Girona i el carrer de Pau Vila, per tal que es canviés per un stop o que hi posessin algun tipus de ressalt perquè la gent redueixi la velocitat, perquè es veu que no hi ha gaire gent que el compleixi i que hi ha perill d'accident. Sí, sobre aquest tema, m'has dit que es diu? Pedro. El Pedro. Sobre aquest tema, Pedro, estem fent en aquests moments un nou pla de mobilitat al nostre poble. Dins d'aquest procés s'estan fent molts mesuraments de velocitat dels vehicles en diferents punts de la ciutat i es tenen en compte aquests punts més conflictius. En aquest procés que estem realitzant, el punt que ens planteja la cruïlla de l'Avinguda Girona en Pau Vila no figura com un punt conflictiu, el que vol dir que no el tenim en compte per estudiar més a fons quina pot ser la seva problemàtica. Tot i així, a partir del comentari que ha fet el Pedro, doncs li posarem per tal d'estar alerta i veure què s'hi pot fer si realment es comprova que els cotxes passen a molta velocitat. Dit també, i ho hem comentat alguna vegada, el sol fet de que tu vagis pel carrer i passi un cotxe corrents molt de pressa ja et crea inseguretat i et sembla que tothom va a aquestes velocitats. Quan posem un mesurador de velocitat, te'n dones compte que no, que són molt puntualment, però això no vol dir que no creï aquesta sensació d'inseguretat i que, per altra banda, doncs, si ensopegues amb aquest incívic, doncs hi pugui haver algun problema,
Dir també que les dues vies que ens indica conformen una rotonda per ordenar el trànsit, perquè aquestes confluències de carrer van a parar amb aquesta rotonda. A la rotonda s'aplica normalment el cediu al pas als vehicles que circulen per l'esquerra. Continuarem estudiant aquest punt dins del procés del nou pla de mobilitat, però en principi, home, les rotondes, tothom sabem que hem de frenar, que hem d'entrar a poc. La persona que se salta el CEDA se saltaria l'estop. Jo de vegades dic, doncs poseu tires de claus, de punxes, que se'ls hi punxin les rodes, perquè realment costa molt i fa molta ràbia que per actuacions, per actituds d'incivisme d'aquestes característiques, hàgim d'estar amb aquest patiment i amb aquesta inseguretat. Tot i així, és una realitat, són pocs, però hi són, i per tant s'han de prendre mesures. Pedro, aquest el posarem, ja que no el teníem, aquest el posarem dintre dels punts a mesurar i veurem què hi podem fer. Doncs encara tenim alguna altra pregunta. Per exemple, la Jèssica, que diu que és veïna de la Creueta i que, malgrat que l'última vegada, que ja ho va dir, és una cruïlla, pel que veig, li agradaria que es tornés a mirar el tècnic que va venir a veure-ho, perquè va dir que no era perillós. Diu, l'altre dia, per sort, no va haver-hi cap desgràcia. Sé que sóc passada, però també sé que qualsevol dia no parlarem de què podia haver sigut, sinó de que hi haurà hagut un atropellament. Entenc que deu ser el tema de la Creueta del carrer Sant Antoni, crec, demana, sisplau, que es torni a repetir la inspecció del lloc i que doncs mirin, aviam, si es pot agafar alguna mesura. I, per altra part, diu que fa una observació que ens ha fet arribar una fotografia, també, que es veu que hi ha, diu, que ho té controlat, que hi ha camions, furgonetes i cotxes de particulars que no són de veïns, que arriben a contenidors i deixen allà coses com si fos la vaixelleria. Hi ha fins i tot palès en la foto que ens han enviat i demana això, que hi hagi control. Sí, control hi és, però que repeteixo, clar, no tenim un policia o una persona controlant els contenidors i veient qui va, què deixen i què fan. Lo normal és cadascú a nivell domiciliari portar la resta, els contenidors, cada un al seu lloc, i les persones que tenen palers o que tenen mobles o que tenen altres trastos, doncs trucar a la deixalleria, que és gratuït, servei a la porta, que no s'han de molestar ni en agafar-ho i portar-ho fins als contenidors. Però la Jèssica, jo diria que va també per una situació que hem detectat, que ens venen segurament furgonetes de fora. Sí, perquè diu que són furgonetes d'empresa. D'empresa. Si us hi fixeu, ara fa una temporadeta que sembla que no tant, però hi va haver un moment que cada dia al dematí teníem matalassos a repenjar tots els contenidors. Fins i tot a la rotonda dels carreters, que realment no hi ha cap veí que es carregui el matalàs a l'esquena per portar-lo fins allà, cada matí o quasi cada matí hi havia un matalàs. I vam fer el seguiment perquè teníem clar que eren empreses que en lloc d'eliminar aquest residu i pagar com li toca com a empresa, doncs devien anar repartint els matalassos pels municipis, i concretament a Santa Perpètua ens tocava. Pot ser. Jo el que li agrairia a la Jèssica és que si en alguna ocasió i per privat ens pot fer arribar el nom de l'empresa, o si jo ho he fet alguna vegada, fer una fotografia des de casa enganxant la matrícula, que ens ho faci arribar, perquè després tenim a on dirigir-nos directament, perquè si no és que és molt complicat. Evidentment, i com amb altres actes incívics, si per allà passa la policia i la furgoneta té intenció de deixar un matalàs, continua i no el deixa. Per tant, és molt difícil enganxar aquesta gent. Però, per solidaritat veïnal, la veritat és que hem resolt molts problemes perquè ens fan arribar dades als veïns i veïnes i llavors podem actuar directament. Per tant, Jèssica, evidentment, de manera privada, però si tens l'ocasió i la possibilitat, t'agrairia que ens ho fessis arribar. I per últim, la Jèssica també deia que demanaven màquines per fer exercici a la zona del parc, que diu que també ha vingut un tècnic i diu que no es pot. Bé, doncs jo també vull venir amb el tècnic perquè m'ho expliqui, perquè és un tema justament que ho tinc apuntat. Ho hem parlat amb el president de l'Associació de Veïns en diverses ocasions. El parc de dalt de la Creueta
al llarg de molts anys s'han anat fent diferents tipus d'activitats, però ja portem un temps ara que hi ha un espai que és força lliure i en alguna ocasió ja m'ho han comentat, concretament el president de l'Associació de Veïns, però també algun altre veí, de poder posar algun element per fer exercici per la gent gran. Bueno, era una de les coses que jo tenia apuntada, però tot així, evidentment, si el tècnic ha dit que no es pot, algun motiu hi deu haver. Una altra cosa és que puguem trobar altre tipus de solucions. M'ho apunto igualment, Jèssica, moltes gràcies, ho tenia en compte, i el que espero és que si ho posem, que ho feu servir, eh? Encara hi ha dues preguntes, una que ens fa arribar el Carlos, que ens diu que a l'Avinguda de Barcelona, amb Cristóbal Colón, giren els cotxes en direcció contrària i que pel carrer Cristóbal Colón baixen els cotxes molt ràpid, diu, a tota pastilla. Bueno, aquests són els... Continuem amb el mateix, eh? Cristóbal Colón. A Cristóbal Colón hi ha la meitat del carrer que ja és plataforma única i aquests carrers és que no et surt de córrer, és que vas pràcticament caminant i algun dia m'hi he trobat, ahir que vaig passar-hi, anava una persona caminant i pràcticament vas a la mateixa velocitat, perquè són carrers que et surt gent, que t'entra gent, que és prioritat pels vianants. La part de baix sí que ara queda pendent de la nova urbanització que s'està fent d'aquell bloc de pisos que es va quedar aturat i tenen l'obligació de fer la part de baix. Ho passaré també a la policia, el que passa que són llocs, està senyalitzat a terra, plataforma única. Bueno, però clar, és molt complicat. Contrària. Una altra cosa és el tema de que, com que hem fet aquest gir també justament per moderar les velocitats, cosa que és empipador, eh? I sóc la primera que ho dic, haver de fer aquesta S per sortir a la Rambla, no passa res, vas amb cotxe, però justament s'estan prenent aquestes mesures per frenar les velocitats, perquè si no és un carrer recte, que la gent doncs apreta l'accelerador més al compte. Ara, en direcció contrària, ens ho mirarem, perquè venen de bon. Diu, a l'Avinguda de Barcelona, a Cristòbal Colón, giren en direcció contrària. Això deu ser algun despistat o despistada. No, però el Cristóbal Colón era de baixada, perquè, amb anterioritat. Perquè deu pensar que, com que s'ha canviat el sentit, a l'alçada de la no Rambla, mig carrer, doncs no és a mig carrer. Sí, val. Bueno, doncs sí, ho mirarem, intentarem, ho comentaré a la policia, que facin més presències les que fan caminant, que s'ho mirin i que si hi ha alguna persona que per desconeixement doncs, ho fa, doncs, que se l'avisi, i si hi ha algun incívic ho fa intencionadament, doncs que se'l multi. I per últim, ja, la Laura, que ens ha fet arribar mentre duíem a terme aquest programa a través del Facebook, que podíeu seguir, ens diu que li agradaria fer arribar a l'alcaldessa el seu malestar. Diu, teniu pensat arreglar les instal·lacions esportives? És una llàstima l'estat en què es troben. Fer-li arribar que hi ha moltes persones que passen per les instal·lacions i les condicions no són òptimes. El camp de futbol és fantàstic, però hi ha molt més esport i hi ha que donar-li les mateixes oportunitats i mitjans. Laura? Laura, sí. Laura, a veure, segur que queden coses per arreglar, Laura? I, de fet, ara, d'aquí a poquet, començarem amb uns degoters que hi havia que ens han portat pel camí de l'amargura, perquè quan entra l'aigua, entra per un punt i pots detectar aquell punt, però després l'aigua corre per les teulades i et surten degoters i és molt difícil. Però, a més, estava malmetent alguna part de les instal·lacions. Això està en cartera, això sé que es comença a fer ja. El tema de les pistes de tennis també s'està, en aquests moments, ja fent projecte i també començarà aviat. La pista de l'esquei, que també els nostres joves porten molt de temps reclamant-ho, també està en projecte i també es començarà a fer ja i es traslladarà de lloc, tot i que s'ha de parlar amb ells i hem d'acabar de consensuar, perquè és una reivindicació de fa molt de temps, i realment és un espai on, justament amb aquestes franges d'edat que abans parlàvem, és una pràctica esportiva que els agrada molt, per tant, l'hem d'arreglar, l'hem de millorar per tal que ho puguin disfrutar, i queden cosetes per fer. Però tot i així, home, el pavelló nou és una instal·lació molt xula. Diem pavelló nou per diferenciar-ho del que ja té més anys i està en magnífiques condicions. El pavelló que ja té més anys, el pavelló vell, per situar-nos, realment totes les entitats que fan patinatge, que fan hockey, ens diuen que és una de les pistes al terra, perquè suposo que cada pràctica esportiva necessita d'unes condicions concretes, que és una de les
millors pistes. L'anterior mandat es van fer 8 vestuaris més per tal de tenir més amplitud. L'anterior mandat també, malgrat la pisteta que hi havia fora, no era per jugar, però com que faltaven instal·lacions, es va acabar fent la pista al terra nou i es va cobrir per poder-li donar més utilitat. A veure, hi han moltes instal·lacions. La piscina, tenim una piscina magnífica i insuficient, també us ho haig de dir, perquè tenim la gran sort que Santa Perpètua tenim molta gent que fa esport, com diu la Laura, i, per tant, insuficient. Però, bueno, tenim un pla d'actuació d'esports, perquè amb la mesura del possible anar puguem fer noves instal·lacions, però també un pla de manteniment, perquè les que tenim no anar-les mantenint per tenir-les en condicions. Si hi ha, com que ell ha generalitzat amb l'esport, si hi ha alguna cosa concreta que ens ho faci arribar. Perquè en general les instal·lacions estan bé, els usuaris que en fan ús, quan hi ha alguna cosa ens ho diuen, però n'estan contents. Però si hi ha algun tema, com per exemple, ara tenim queixes del tennis, perquè és veritat que les pistes el terra estava fatal i per això ara estem arreglant-ho. Que ens faci arribar exactament el què, ens ho mirarem i amb la mesura del possible, evidentment, que hi posarem solució. Doncs estem molt passats de temps, però és que ens ha arribat una queixa que no vull deixar-me, que és del Manu, que diu que què pensa fer l'Ajuntament referent als passos de peatons que no són aptes per gent amb dificultats, que està molt indignat, que els convida a que és... que donguin una volta per veure els passos de vianants que no són accessibles. Que no hi ha el rebaix coincidint amb el pas de vianants. Mm. Doncs, Manu, fes-nos arribar, sisplau, perquè nosaltres, a veure, en principi, ho he dit sempre, totes les obres noves, evidentment que això hi ha respecte. Ho hem comentat alguna vegada. De vegades es fa el rebaix amb el pas de vianants, pel que sigui es canvia el pas de vianants i no es fa el rebaix del bordó. Per tant, quan detecteu algun d'aquests, digueu-nos-ho, amb obres noves es fa sí o sí. També pot ser que en alguns carrers encara de voreres antigues encara en quedin. Jo t'agrairia, Manu, que ens ho fessis arribar, perquè, evidentment, hem de fer la ciutat al màxim d'amable i d'accessible i tothom ha de poder circular amb el màxim de tranquil·litat. Per tant, fes-nos-ho arribar, sisplau, Manu, aquells que tu hagis detectat. Doncs amb aquesta petició, en aquest cas, per part de l'alcaldessa, per posar solució a aquesta queixa que ens enviava el Manu, tanquem aquesta edició d'aquest mes de març de Línia Directa amb l'alcaldessa, com no agraint la participació de totes aquelles persones que heu volgut participar i també a l'alcaldessa Isabel García. Bon dia. Molt bon dia a tothom.